Bon dia, sóc el Xavier Torre Guitart, sóc el cap del Servei de Formació per a l'Administració Local de l'Escola d'Administració Pública i us dono la benvinguda en aquesta sessió informativa per al personal col·laborador. Us deia també que l'objectiu és que sabeu els primers passos que heu de fer un cop ja sou col·laborador de l'Escola d'Administració Pública i formeu part d'aquesta borsa de personal. Si em permeteu, abans us m'agradaria posar-vos en context. La llei obliga a que un terç dels membres dels tribunals siguin designats per l'APC, és a dir, quan un ens local vol engegar un procés selectiu, amb el qual, evidentment, hi ha d'haver-hi un tribunal, la llei diu que un terç d'aquests membres han de ser designats a proposta de l'escola. Quin era l'objectiu, o quin és encara avui en dia l'objectiu, de que un terç dels membres siguin designats per l'escola? Doncs aconseguir més transparència i més independència d'aquest òrgan decisori. Penseu que això està fet i la llei és anterior a l'EBEP. I abans de l'EBEP, en els ajuntaments, quan hi havia un tribunal, la immensa majoria de vegades el president d'aquest tribunal era l'alcalde del municipi. Amb la qual cosa, clar, la gent que treballava en aquell ajuntament, doncs, home, sempre et sents una miqueta incomodat o una miqueta pressionat si la persona que ha de prendre les decisions i que és el president, a més és l'alcalde. Aleshores, el fet que hi anés una persona externa, una persona que no treballava en aquell ajuntament, doncs sempre dona aquesta transparència i aquesta independència, doncs, que desitgem pels òrgans de selecció. L'EBEP va limitar, va prohibir aquesta presència. Avui en dia ja no us podeu trobar polítics ni us podeu trobar personal eventual. Però, no obstant, s'ha mantingut aquesta figura de la persona designada per l'administració, en aquest cas per l'escola, perquè no oblideu que doneu una visió doncs, que no poden tenir o que poder no tenen, o poder no hi han pensat, doncs, la gent que treballa en dia a dia en aquell ens local, en aquell ajuntament, i vosaltres aporteu doncs, aquesta finestra oberta, no? Aquest aire fresc que ve de fora i que serveix doncs, per fer millor la feina. No tingueu la idea que aneu a vigilar perquè segur que ho fan malament i segur que volen fer alguna cosa. No, tot el contrari. El 99,9% dels òrgans que convoquen aquest tipus de processos selectius, ja siguin ajuntaments, diputacions, consells comarcals, ho fan perfecte, ho fan molt bé. Us sentireu acompanyats, us sentireu còmodes, no tindreu cap problema. Però la vostra figura és important, la vostra presència és important. Què ens ha passat en aquest últim any i mig? Doncs no se us escapa, segur. L'objectiu que va marcar la Unió Europea de reduir la temporalitat en l'ocupació pública fins a un percentatge inferior al 8% de les places estructurals ha fet que tota l'administració pública catalana de cop hagi encetat centenars o milers, jo podria dir milers sense exagerar, de processos d'estabilització que ens han fet ens han tensionat el funcionament que teníem nosaltres fins ara d'aquesta borsa de col·laboradors de la qual passeu a formar part. Sense exagerar-vos, en un any normal nosaltres poder fèiem unes 3.000 designacions, 3.500 com a molt, i ara, a data 19 de juny, en portem gairebé 7.000. Aleshores, clar, l'augment ha sigut espectacular i per això ens hem vist obligats a fer aquesta crida desesperada, que és a la que vosaltres heu respost, enviant e-mails, posant-ho a la intranet de la Generalitat, enviant-ho als delegats territorials de la Generalitat perquè ho fessin arribar a tots els ajuntaments catalans, a tots els consells comarcals, perquè necessitàvem gent, us necessitàvem, i a més us necessitàvem de forma urgent per fer front a aquests processos d'estabilització. La majoria de vosaltres, per tant, encara no heu estat mai designats. No sabeu ben bé doncs, com actuar a partir del moment en què sigueu designats i per això estem anant aquí. Penseu també en les diferències territorials. Ho dic perquè hi ha gent que a vegades diu «Escolta, és que jo ja m'he donat d'alta la borsa i encara no m'heu designat». A veure, tranquils, primer i tranquil·les. Primer us hem donat temps també perquè pugueu mirar els manuals, perquè pugueu mirar els materials que tenim penjats a la nostra web. I després penseu també en les diferències territorials. No és el mateix que tu treballis a Barcelona
i el teu àmbit sigui Barcelona, que és veritat que hi ha molts més processos, però també tenim moltes més persones. Per tant, és més fàcil que cridem més vegades o que necessitem més cops a la gent, doncs, que està a altres llocs, que està a llocs menys poblats, que està al Pallars, que està a la Cerdanya, que està a les Terres de l'Ebre, que no a la gent, doncs, que estem a Barcelona o a l'àrea metropolitana. No us poseu nerviosos ni nervioses, us necessitem, us cridarem segurament a tots, però no serà una cosa uniforme. Vull dir, hi haurà gent, doncs, que la necessitarem abans i no passa res. La qüestió és estar preparat per quan arribi aquest moment. Si us sembla, comencem amb la... Espero no fer res malament amb la presentació. No, de moment funciona. Perfecte. Aquí és el... Bé, és un petit resum del que farem avui. Uns primers passos, el model de cartes que podeu rebre, algunes consideracions generals i com tenir més informació per fer la vostra feina. Bé, els primers passos. Quan un ens local vol fer un procés selectiu, el primer que fa és unes bases on hi ha la convocatòria, publica aquestes bases i ens demana a nosaltres, demana a l'escola que li designem un vocal titular i un vocal suplent per aquest procés. D'acord? Com fem nosaltres aquesta designació? Doncs absolutament de forma aleatòria. Hi ha una aplicació que es diu Designa, que decideix el nom de dues persones. Què tenim en compte nosaltres a l'hora de decidir aquestes dues persones? Doncs tres conceptes. El primer és la proximitat entre el lloc de treball i l'ens que convoca. És a dir, intentem evitar al màxim desplaçaments llargs, que tothom pugui anar, doncs, a un lloc que estigui relativament a la vora del lloc on treballa. La segona és l'especialitat de la plaça convocada amb els vostres estudis. És a dir, intentem, doncs, això, que si es convoca una plaça d'advocat, una plaça en dret, doncs enviar-hi persones amb un perfil jurídic. D'acord? Això en els processos d'estabilització, sobretot si són concursos, no té tanta importància, perquè total es tracta d'anar a sumar, doncs, antiguitat, d'anar a sumar títols, i en teoria és igual la plaça que surti. Per això algú de vosaltres, potser, veurà que l'hem convocat per, m'ho invento, per una plaça de música, i potser, jo què sé, sou llicenciats en història. No patiu, perquè si és un concurs, l'únic que és això, és anar a sumar i a restar mèrits dels que posi la convocatòria. D'acord? Per tant, en aquest cas, no patiu. La segona cosa que tindreu és que vosaltres, un cop nosaltres l'aplicació designa ens diu el nom del titular i del suplent, us enviarem un e-mail, d'acord, a les dades que ens hagueu posat vosaltres, on us direm, doncs, si em permeteu, obro aquesta infografia, on us direm si sou titulars o si sou suplents. Després veurem el model de carta on queda molt clar si sou titular o si sou suplents. Si sou titulars, veureu que al correu disposareu de la informació sobre l'ens que convoca el procés de selecció i el nom de la persona suplent. Què heu de fer a partir d'aquest moment? La nostra recomanació és que truqueu telefònicament amb l'ens que us ha convocat. Després veurem que en l'exemple que hem posat nosaltres a carta és l'Ajuntament de Barcelona. Doncs si us ha convocat l'Ajuntament de Barcelona, truqueu a Recursos Humans de l'Ajuntament de Barcelona, pregunteu per la persona que porta els processos selectius i l'objectiu d'aquesta trucada és que us informin de la data de constitució del tribunal, on estan publicades les bases, que això ja us hem posat nosaltres a la carta, però potser us ho envien ells. En definitiva, el més important és la data, el lloc i l'hora en què es constituirà el tribunal. Per què és important això? Perquè vosaltres, a partir d'aquest moment, sabreu si podeu anar o no hi podeu anar. Potser ja, en el moment en què us ho diuen, escolta, és que això es farà el mes de juliol. Ui, doncs que jo el juliol ja m'és igual el dia que sigui perquè estic de vacances. Aleshores, vosaltres ja els hi podeu dir que no hi anireu, d'acord? I aleshores ells hi actuaran, i això ja ho veurem després com ells actuaran. També pot ser que us donguin la data, el lloc, l'hora, i vosaltres, per un motiu sobtat, doncs no hi podeu anar. Doncs bé, també us ha anat bé trucar, perquè així teniu ja el nom de la persona de contacte, una adreça de correu electrònic o qualsevol mecanisme de contacte més directe per posar-se en contacte amb ells i dir, escolta, mira, t'havia dit que sí que aniria el dia 15 de maig, però és que m'ha sortit una cosa més impossible d'anar. D'acord? Per tant,
ens posem en contacte amb el tribunal, sabem on es constituirà aquest... perdó, ens posem en contacte amb l'ens que convoca, sabem on ens, quin dia, a quina hora es constituirà el tribunal i, evidentment, si sabem que no hi podem assistir, ja sigui alguna de les reunions o a cap, ho comuniquem immediatament a l'ENS, d'acord? Perquè l'ENS, el normal, el més normal és que es posi en contacte aleshores amb el suplent i a partir d'aquí ja articulin el funcionament del tribunal. Per tant, important posar-se en contacte amb l'ENS. Penseu que no val la pena que ens truqueu a nosaltres perquè nosaltres no sabem quan es constituirà aquest tribunal. Vull dir, la trucada a l'escola aquí no us servirà de res perquè nosaltres no sabem quin dia, ni el lloc, ni l'hora en què es constituirà el tribunal. Vosaltres truqueu al tribunal i a l'ENS, perdoneu que m'he equivocat una vegada, vosaltres truqueu a l'ENS i ells us diran doncs, la data de constitució del tribunal. Igual si sou titulars que si sou suplents, el primer que us farem és enviar un correu electrònic on us direm, doncs, escolti, senyor, senyora tal, vostè és suplent del procés selectiu que ha convocat doncs, l'Ajuntament o el Consell Comarcal que sigui. Us recomanem també, encara que sigueu suplents, contactar amb l'ENS. Amb l'ENS sabreu si sou a quin dia... Perdoneu, és que m'estan dient, no? Es veu bé? Val. Això que us deia, contacteu amb l'ENS per saber exactament quin dia, quina hora i a on es constituirà el tribunal. Pel mateix motiu, perquè segurament, si en aquell mateix moment ja sabeu que aquell dia, aquella hora no podeu anar, si vosaltres ja li dieu amb ell, a l'ENS, si és un procediment llarg, segurament l'ENS demanarà un altre suplent. Si és un procediment que només dura un dia i ja el titular el tenen assegurat, doncs no passa absolutament res. D'acord? Però heu de saber el lloc, l'hora i la data en què es farà. Què passaria si el titular no hi pot assistir? Si el titular no pot participar, vosaltres us ho dirà l'ENS, no? Que us poseu en contacte amb el tribunal, si no sabeu si podreu anar o no, doncs no passa res. Si ja sabeu que no hi podeu anar, doncs els hi dieu, perquè amb ells els hi anirà molt bé saber-ho. I el que us deia, vosaltres sabreu en aquest moment si el titular hi pot anar-hi o no? No ho sabreu. Però si us necessiten, no us preocupeu, perquè l'ENS titular, l'ENS que ha convocat el procés selectiu, de seguida que sàpiga si us necessita, si és necessària la vostra presència per constituir el tribunal, us trucarà, d'acord? Us posarà en contacte amb vosaltres, per això també va bé. Us hagueu posat vosaltres contacte amb ell, perquè si heu canviat algun e-mail, perquè si teniu algun telèfon més directe, els hi feu arribar i els hi feu saber perquè us puguin localitzar d'una forma més àgil. D'acord? Per tant, ser suplent significa que has d'estar pendent, que has d'estar en el moment en què et necessitin doncs, disponible, però no vol dir que sempre puguis actuar encara que el titular no hi vagi. Us explico per què. Perquè si és un procés molt llarg, d'acord? Que són molts dies, l'ENS que ho ha convocat segurament ens trucarà a nosaltres i ens demanarà un altre titular. Per què ens demanarà un altre titular? Perquè si només es queda amb una persona i vosaltres també falléssiu, no hi hauria quòrum per fer el tribunal. D'acord? Es podien trobar amb aquest problema, que no tinguessin quòrum. Per tant, si ha de durar molts dies el procés, segurament ens trucaran i ens diran escolta, el titular no pot anar, sisplau, designa'm un altre titular. I en aquest cas vosaltres quedaríeu com a suplents. Per això us dic que no patiu, perquè serà l'ENS qui us truqui i us digui escolta, et necessitem, el titular no pot anar, sisplau, presenta't doncs, en aquest dia, en aquest lloc, en aquesta data. D'acord? Bé, aleshores, el primer que fareu és que nosaltres us enviarem, un cop us haguem designat, us enviarem un model de carta, que serà diferent si és titular o és suplent. Anem a veure la carta titular. D'acord? Suposo que ja la veieu, ja. Hi haurà el vostre nom. I us direm, senyor, senyora, us comunico que aquesta escola us designa vocal titular. A partir d'aquest moment, vosaltres ja sabeu que sou titular. I us dirà també l'organisme. Podeu consultar les bases al butlletí on estigui publicat i us direm també l'organisme. En aquest cas, el que us deia abans, hem posat d'exemple l'Ajuntament de Barcelona. Què heu de fer a partir del que jo us deia? La carta diu el que jo us deia. Poseu-vos en contacte amb l'ens convocant, que us informarà de la data de constitució del tribunal i de les altres dades referents a les proves. Teniu també les dades de la persona suplent.
No és imprescindible que us poseu en contacte amb ella o amb ell. El que passa que si vosaltres ja sabeu des d'un començament que no hi podreu anar i voleu tenir la deferència de dir-li, doncs no hi ha cap problema, però no és obligatori. D'acord? El que sí que heu de fer és posar-se en contacte, insisteixo, amb l'ens que l'ha convocat. I si no hi podeu anar, això també és molt important, heu de justificar el motiu pel qual no hi podeu anar. El motiu és molt senzill, perquè sapigueu, nosaltres ho necessitem perquè, per exemple, si és perquè no puc anar, perquè aquell dia tinc feina o perquè aquell dia tinc vacances, no passa absolutament res. Però imagineu-vos que és no hi puc anar doncs, perquè em jubilo d'aquí un mes o perquè ja no vull seguir fent aquesta tasca. Aleshores, nosaltres sí que ho hem de saber per evitar designar-vos en el futur. És a dir, si us jubileu, doncs ja és evident. A vegades jo entenc que la gent se li oblida. Quan et jubiles, doncs l'últim que pensa segurament és en posar-se en contacte amb l'escola perquè jo formava part de la borsa de col·laboradors. Bueno, però si ho dieu en aquell moment, doncs nosaltres ens anticipem i ja tenim en compte això i us donem de baixa. De la mateixa manera, és important que qualsevol modificació de les vostres dades personals o professionals les comuniqueu a l'adreça que us posem aquí, selecció.local.eapc. D'acord? Insisteixo, és per evitar un mal funcionament de la borsa. Si vosaltres us jubileu, si vosaltres ja no voleu seguir formant part de l'escola, no hi ha absolutament cap problema, però nosaltres sí que ho hem de saber. D'acord? I tenim els mecanismes doncs, per corregir-ho i no tornar a seleccionar una persona que ja ens ha dit que no vol ser-ho. Com a suplent, la carta és exactament la mateixa, el que passa que aquí ja us informa. Us designem vocal suplent. Us dirà també l'ens al qual us hem designat. Un cop us poseu en contacte amb ells, ja els hi dieu si podeu assistir o no podeu assistir. Si no ho sabeu, no passa res, perquè aquí insisteixo, tampoc sabem si al final hi haureu d'anar. El que passa que si ja és una època de l'any o és una data o el que sigui, que vosaltres ja sabeu que no hi anireu, doncs no passa absolutament res si ho avanceu. El que us dèiem abans, us posem les dades del vocal titular per si hi hagués algun problema, per si hi hagués alguna cosa, però no és imprescindible ni és important que us poseu en contacte amb ell. El que és important és que us poseu en contacte amb l'ENS, en aquest exemple que posàvem doncs, amb l'Ajuntament de Barcelona, i que digueu doncs, això, que esbrineu quan, com i on es constituirà aquest tribunal. El mateix que dèiem abans, si el motiu que no hi podem anar és perquè ens jubilo d'aquí poc, és perquè ja no vull seguir formant part de l'escola, sisplau, dieu-ho, perquè l'ENS ens ho comunica a nosaltres i nosaltres prenem mesures. Exactament igual també que els titulars, si heu canviat les dades professionals o personals, feu-nos-ho saber, perquè si nosaltres tenim un mòbil que ja no funciona o tenim una adreça de correu electrònica que ja no és operativa, doncs ens serà impossible posar-nos en contacte amb vosaltres. Per tant, és important que tinguem les vostres dades sempre actualitzades al màxim. D'acord? Doncs, vaja, ara funciona una miqueta millor. Algunes consideracions generals abans de començar. D'acord? El primer que fa l'ENS, com us he dit abans, és publicar el tribunal i constituir el tribunal. El tribunal no existeix fins que no es constitueix i, per tant, és impossible que es faci cap prova si el tribunal no s'ha constituït. És a dir, quan us criden a vosaltres, no, és que ja han fet la prova de català, no, impossible, no s'ha pogut fer cap prova perquè el tribunal no ha estat constituït. Primer s'ha de constituir el tribunal i després doncs, es pot començar les actuacions que estiguin previstes a les bases d'aquella convocatòria. Important també que sapigueu que vosaltres no sou menys que ningú, d'acord? Ni més que ningú, tampoc. És a dir, tots els membres d'aquest tribunal són absolutament iguals. És un òrgan col·legiat. Les decisions es prenen per majoria. Per tant, hi haurà cops que vosaltres no estareu d'acord amb alguna decisió, però perdereu, perquè potser sou 5 i heu quedat 3-2. Això és la democràcia. Què passa si perdo en alguna consideració o en alguna deliberació que jo considero que és molt important? Doncs que sempre podeu fer un vot particular i demanar que consti a l'acte. És a dir, si s'ha decidit alguna cosa en la qual jo no hi estic gens d'acord, faig constar-ho a l'acte.
D'acord? Demano, escolti, jo soc tal i demano que consti a l'acte, li dieu al secretari que consti a l'acte el vostre vot particular. La decisió del tribunal serà la mateixa, però com a mínim quedarà constància de la vostra oposició doncs, en aquell acte. I aquí us hem posat també que cada prova ha de disposar de la seva pauta de correcció abans de realitzar-se la prova. Això és molt important per garantir doncs, aquesta transparència que dèiem, no? I aquesta, que tot sigui d'acord amb els principis d'igualtat, mèrit i capacitat. És a dir, les bases segur que diuen que aquesta prova, que seran tres preguntes sobre els temes que hi ha en el temari, etc etc, segur que et diu que es puntuarà de l'1 al 10. Però estaria molt bé que el tribunal, abans de fer aquesta prova, decidís, escolta, doncs mira, aquesta pregunta valdrà 3 punts, aquesta 4 i aquesta 3, i aquests 3 punts els tindrem en compte si fan esment d'aquest article, si fan esment doncs, d'aquest procediment, etc etc. Són pautes per corregir que ens asseguraran que tothom se l'ha mesurat de la mateixa manera. I com que som molts, o oh, bueno, molts, vull dir, som 5, a lo millor corregint un examen, doncs està molt bé que tinguem tots una pauta per saber exactament què hem de fer i com hem de funcionar en cada moment. D'acord? No és el mateix dir, no, aquesta pregunta val 3 punts, que no pautar exactament, sí, però els 3 punts com els aconsegueixo? Doncs dient això, dient allò, fent referència a aquest article, a aquest procediment, etc etc. D'acord? De totes maneres, és el que us deia abans, eh? Ningú té... O sigui, ningú això ho fa per manipular, ni trobareu tribunals que vagin a prevaricar, ni molt menys. Eh? Ja us dic, el 100% dels tribunals doncs, actuen d'una manera més que professional. El que passa que és evitar problemes a cara a un futur. Si tu tens tot decidit, ho tens tot pautat, doncs menys problemes que hi haurà en el futur. Vosaltres teniu molta informació a la pàgina web de l'escola, a selecció, a l'apartat de selecció. Hi ha un manual que està actualitzat d'aquest any, del final de l'any 22, vull dir, un manual absolutament actualitzat amb el funcionament, amb tot el que teniu. I després nosaltres fem un curs, tenim un curs en línia pensat per vosaltres, pensat pel personal col·laborador, amb casos que us podeu trobar amb la normativa més aplicable, i l'obrim un parell de cops l'any. Són, em sembla que ara el segon semestre doncs, encara esteu a temps, o si no, ja el primer de l'any que ve. Però si algú es volgués avançar i el volgués fer, doncs el tenim en obert a la pàgina web de l'escola, el material en obert. Com que aquesta infografia us l'enviareu, és qüestió d'anar clicant en cada un d'aquests apartats i veureu la informació doncs, que teniu a la vostra disposició.